En episodis de pluges intenses com els d'aquest mes d'agost és quan es fan més evidents les limitacions de l'estació depuradora d'Olot, que no té prou capacitat per depurar totes les aigües residuals que li arriben. El Partit dels Socialistes d'Olot reitera que la falta d'una estació al sector de la Vall d'en Bas i les Preses suposa un perill ecològic perquè les aigües brutes d'alguns barris acaben directament al riu i també un impediment al desenvolupament industrial dels municipis afectats. Al darrer ple municipal, els socialistes han presentat una moció per reclamar una solució urgent a l'Agència Catalana de l'Aigua i als ajuntaments de les Preses i la Vall d'en Bas, que s'ha aprovat per unanimitat. Es construeixi amb urgència l'estació depuradora d'aigües residuals del Tal Fluvià, que es diu, però que bàsicament estaria situada entre la Vall d'en Bas i les Preses. Per què? Perquè el que és molt important és que les aigües negres d'aquests municipis es puguin netejar aquest terme municipal i aquestes aigües netes, ja depurades netes, tornin al riu i, per tant, això augmenti la capa freàtica i augmenti el freàtic i, per tant, augmenti el que és el pla sostenible d'aigües en el territori. Així també ho reclamem a cada junta de govern del SIGMA i el que demanem, precisament, és aquesta responsabilitat política també dels representants de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas perquè deixin de bloquejar també aquest projecte i es pugui tirar endavant d'una vegada per totes. Estem totalment d'acord en que cal optimitzar el que seria la depuració d'aigües residuals, però ja no tant des del municipi de la Vall d'en Bas, sinó del que tots els garrotxins i garrotxines doncs, reconeixem com la Vall d'en Bas geogràfica. Si entenem el reclam com a tal, però nosaltres considerem que poder caldria esperar aquest estudi per determinar exactament què és el que és més eficient o què és més lògic, més en termes actuals, eh? La construcció de la depuradora, segons el PSC d'Olot, representaria una aportació d'aigües depurades del riu Fluvià d'un hectòmetre cúbic a l'any. A més, la moció també demana més inversió en la xarxa de col·lectors d'aigua de pluja.